Mira el cel, escolta el vent, ens diu que és el moment. Que el temps es faci temps, que el fem present. Que ja no calgui espantar la gent per seguir creient. Mira els ulls de cada vida que no has tingut. I a tants recels s'alcen com un mur. Tants innocents que ara estan tancats. Tan sort demano que aquests records no es perdin com les llàgrimes en la pluja. Que costa, Joan, la ferida del sostre, no et saltis la crosta. Mira el món, tot té el seu tronc i la seva rel. Tot va creixent sense massa pes, però cal regar primer la llavor o la flor no neix. Massa tard, hem viscut d'esquena al passat, hem oblidat sense perdonar cada butxí que encara no ha pagat. És un cop més baix, les mans en l'aire, la vida.